Lluís i gent de casa, avui perquè els Reis Mags arribin fins a la plaça de Sant Joan, els nens i nenes i jo i tota la gent que ha vingut a esperar els Reis Mags estem fent una llum de camí perquè puguin arribar i la fem amb uns fanalets diferents, uns origamis. Doncs ara sí, ja estem preparats per fer aquest fanalet o aquesta llum de paper, no? Com li dieu vosaltres, Miquel? Sí, és un globus d'origami. Per tant, farem tot en paper, ni es retalla ni s'enganxa, tot és doblegant. I té un punt màgic perquè s'ha d'inflar. Normalment l'origami doncs això no el té, no? Doncs Miquel, si et sembla, comencem a fer-ho. Com començaríem? Necessitem un paper de... Un paper quadrat. La mida és igual, com més gran, doncs més gran quedarà. Aquest és un A2. I que no sigui molt gruixut perquè es pugui doblegar bé. Amb el paper quadrat estirat sobre la taula, doblega les dues diagonals endins. Gira el full i doblega les dues horitzontals. Agafa el paper com si fos la massa d'una pizza, crea una estrella i aixafa-la. Doblega les dues puntes avall, gira-ho i fes el mateix. Posa les puntes cap al centre, gira i repeteix. Doblega les dues puntes cap a fora i posa-les fins als plecs. Bufa per la punta que quedi oberta. Posa-hi una llumleta dins. Després podràs decorar el teu fanalet com vulguis i aquí fa ratlles, colors llampants o el logo de Ràdio Televisió de Cardedeu. Posa-li un fil per poder portar-lo i ja tindràs la teva llum de paper feta per aquesta nit tan especial.